A Catalunya no només pensem en el que som, ho demostrem amb el que fem. Cada acció, per petita que sigui, ens defineix. I quan donem sang, som vida. Del 9 al 18 de gener tenim un repte: 10.000 donacions. Perquè som creatius, innovadors, emprenedors, solidaris, cívics. Som comunitat. Som el que fem. Jo dono sang. I tu?